pas de la Soledat de Bellreguard fa 50 anys. Ho celebren amb una exposició que conté els elements més significatius d'aquest pas, que viu la Setmana Santa en silenci. Viuen la Setmana Santa en silenci i des del diumenge mostren al públic tots els elements del seu mig segle d'existència. I és que la Confraria del Silenci, Pas de la Soledat de Bellreguard, ha commemorat enguany 50 anys d'història amb una exposició. Soledat, mig segle, que és com s'anomena, recull retalls de premsa, llistats de socis, llibres d'actes, el segell de la confraria i fins i tot paperetes de loteria. Tot allò que li ha donat identitat a aquesta confraria, sense oblidar la imatge. L'exposició es pot visitar a la Casa de Cultura de Bellreguard i romandrà oberta fins el proper 9 de març.